Els municipis de la comarca del Priorat engeguen una campanya per demanar a la població que no visiti les segones residències. La voluntat és evitar que el coronavirus s'escampi en localitats amb una mitjana d'edat molt elevada. Els taxistes de Reus baixen marxes per culpa de la Covid-19. Només 10 cotxes es troben en actiu, sempre respectant les mesures de seguretat per evitar els contagis, però veuen amb por el futur a curt i llarg termini. El sindicat USITAC denuncia que el CAP Sant Pere està col·lapsat. El motiu principal d'aquesta situació, diuen, que és la reorganització de les visites entre el CAP i el CUAP. En uns minuts escoltem les seves queixes. Els Mossos d'Esquadra augmenten la seva presència a carreteres per fer complir el confinament. A la demarcació, ahir dijous, es van aixecar 176 actes per no respectar l'estat d'alarma i es van detenir 3 persones. I la Federació Catalana de Futbol calcula que més de 170.000 federats s'han vist afectats per l'aturada de les competicions regulars, però no és l'objectiu de l'ENS suspendre-les o anul·lar-les. Bona nit i benvinguts al Notícies. Aquesta tarda s'ha conegut que a Reus, a l'Hospital Sant Joan, hi ha 6 persones ingressades per coronavirus, de les quals 4 es troben a planta i les altres 2 a la unitat de cures intensives perquè se'ls hauria agreujat el quadre clínic. Així ho ha explicat l'alcalde de la ciutat, Carles Pellicer, i el regidor de Salut, Òscar Subirats. Entre d'altres qüestions, han destacat que s'han aixecat 147 actes a persones i establiments durant la passada jornada. A més, han explicat noves mesures, com per exemple els enterraments sense familiars o tancament d'hotels i càmpings. Pel que fa a les beques menjador, també han detallat que han rebut més de 1.600 targetes moneder i ara l'Ajuntament treballa per la seva distribució. L'hospital, en aquest sentit, que és el que ha de ser el gran receptor, ja té preparats tots els plans de contingència per poder atendre un nombre molt elevat de persones en el cas de que es vegin obligats a ser ingressats. El Cementiri General de Reus, ara obert, només obrirà per la celebració de cerimònies d'enterrament. En el cas de difunts afectats per Covid-19, no es podrà celebrar cerimònies ni acompanyar-los al cementiri. I segons les darreres dades del Departament de Salut, a la demarcació de Tarragona ja s'han comptabilitzat gairebé un centenar de positius en coronavirus. Aquesta tarda s'han conegut 34 nous casos al Camp de Tarragona, fet que ascendeix la xifra fins als 77 contagis. A les Terres de l'Ebre ja en comptabilitzen un total de 22 casos. Recordar que fins a dia d'avui s'han registrat 2 morts, una a Valls i l'altra a les Terres de l'Ebre. I deixem les xifres per mirar cap al cap de setmana, perquè el Consell Comarcal del Priorat demana responsabilitat al conjunt de la ciutadania per evitar que la població es desplaci fins a aquesta comarca turística després de tota una setmana de confinament. Alerten del perill que aquesta acció incívica podria representar. El Priorat demana a la població que no trenqui el confinament aquest cap de setmana. A través de la campanya Si estimes el teu poble, no vinguis, els diferents consistoris a la comarca han recordat la importància de no fer desplaçaments aquests dies. Una situació que ja es va viure la setmana passada, la primera en què hi va haver l'ordre de quedar-se a casa. Han estat moltes les segones residències i llars familiars que s'han obert, algunes d'elles que només s'obren en períodes de vacances, Setmana Santa, estiu, i això doncs, ens preocupa. Ens preocupa també no poder controlar-ho, perquè clar, al final doncs, s'estan saltant les restriccions i, per altra banda, doncs ens està comportant un augment de població en un moment en què tots els serveis sanitaris, assistencials i socials estan aguditzant la precarietat que ja arrosseguem de manera habitual. Davant d'aquesta situació, des del Consell Comarcal del Priorat apunten que no caldria més presència policial, sinó més responsabilitat i sentit comú. Que hi hagi més dotacions de Mossos d'Esquadra, que prou feina tenen i sembla ser que prou feina tindran. El que nosaltres hem volgut és intentar transmetre la conciliació i que la gent entengui. Entenem que no ha de ser perquè hi hagi més Mossos d'Esquadra, sinó que la gent ha d'entendre que el que millor pot fer és no desplaçar-se, el que millor pot fer és estar-se a casa.
Una campanya, però, que només té validesa durant el confinament. I és que els batlles i batlleses del Priorat no tanquen les seves portes als visitants, un cop el coronavirus sigui història. Recomanem i apel·lem al cor i al sentiment de tothom envers els nostres pobles per poder seguir gaudint d'ells, tal com els coneixem, en el moment que tot això hagi passat. I un dia més parlem d'aquells sectors afectats pel coronavirus. Un d'ells és el dels taxistes. De fet, a la capital del Baix Camp també estan patint durament les conseqüències de la pandèmia. Segons l'Associació de Taxistes de Reus, el volum de feina ha caigut un 80% des de l'inici de la crisi. Només un 20% de la plantilla de taxistes de Reus està al carrer aquesta setmana, la primera en què s'ha decretat el confinament de la població. Tan sols 10 cotxes estan oferint serveis a la capital del Baix Camp durant aquests dies. L'Ajuntament de Reus, seguint les indicacions publicades al Butlletí Oficial de l'Estat, ha posat l'accent en aquests treballadors, ordenant mesures de prevenció que els taxistes porten dies aplicant. Sisplau, als clients, quan truquen un taxi, se l'informa a l'operadora de que ha de pujar per la porta de darrere, contrari al pilot, que, sisplau, que si pot ser, pues, que pagui amb targeta, llavors que porti guants, que porti mascareta, o sigui, jo crec que el que està demanant una mica de tothom. Nosaltres el que fem, pues, bueno, és cada vegada que acabem un servei, pues, rentar el típic, no?, les manetes del cotxe, i anem fent així, ventilant el cotxe cada vegada que acabem un servei. Es tracta d'una situació que, més enllà de l'àmbit sanitari, també preocupa en l'àmbit laboral. En els darrers dies, les trucades per fer serveis han caigut un 80%, segons l'Associació de Taxistes de Reus. De fet, el seu president, David Martínez, posa la mirada en la recuperació a la normalitat, un escenari que, de moment, veu lluny. Nosaltres, el 70-80% de la nostra facturació anual depèn de l'estiu. Llavors, sí que ens preocupa la situació d'ara, però també ens preocupa molt la situació de quan s'acabi això. O sigui, quan s'acabi això, què passarà l'endemà? Perquè no crec que sigui l'endemà, vinga, va, tornem a començar tots. Amb la por d'encadenar una temporada fluixa, amb una lenta tornada a la quotidianitat i amb una Setmana Santa en quarantena, els taxistes miren el futur amb escepticisme. I després d'uns dies en què els reusencs han omplert de valent la nevera, tot torna a poc a certa normalitat. El Mercat Central de Reus ja nota el confinament dels clients i alguns sectors ho pateixen més que d'altres. És el cas de les peixateries, que veuen limitat el gènere i es plantegen fins i tot tancar alguns dies de la setmana. Les prestatgeries dels supermercats buides és una imatge que s'ha repetit contínuament al país al llarg d'aquesta setmana. Els mercats tampoc queden exempts i a la capital del Baix Camp, el Mercat Central de Reus equipara les vendes a les d'una campanya de Nadal. Passats 7 dies, però, tot torna a la normalitat, un fet que indica que els ciutadans haurien comprat en excés en les primeres hores de confinament. Ara comencen a davallar les vendes. Divendres i dissabte va ser una explosió, va ser com si fos una campanya Nadal, més o menys, un augment de ventes brutals, però aquesta setmana hem tingut un pic cap a baix, no? El tema ha estat que dilluns, dimarts, dimecres, dijous, que són els dies que portem de venda, la gent, evidentment, està a casa, cada dia és igual per la gent que està a casa, per tant, no té les necessitats d'anar a comprar excessivament. No a tots els sectors els hi afecta de la mateixa manera la situació d'excepcionalitat. Qui més ho pateixen són les peixateries, ja que molts pescadors no surten a la mar, o bé els clients opten només per comprar els productes que es poden congelar, com ara el lluç o el rap. Els aliments destinats a celebracions, com pot ser el cas del marís, resten intactes a les vitrines, un fet que obliga els paradistes a prendre mesures. El que s'està estudiant és tancar alguns dies a la setmana, els dies que menys afluència de públic tenim, com el dimarts i el dimecres, que són dies que no es ven tant, i llavors concentrar més les ventes al cap de setmana. Una setmana fent l'agost i l'altra amb un panorama completament incert, una preocupació que s'estén ara mateix en tots els àmbits laborals. Una altra de les moltes afectacions que a la nostra vida quotidiana provoca l'estat d'alarma és la saturació de les xarxes. El confinament a les cases i el teletreball fan que internet estigui sobreexplotat i que corri el perill de col·lapsar-se en moments punta. En pocs dies s'ha passat d'un consum de 300 gigas per segon a les 700 gigas.
Les connexions a internet s'han elevat exponencialment aquests dies i la xarxa està suportant una càrrega de treball inusual per la que en alguns moments o en algunes zones pot no estar convenientment preparada. Si bé els pics de connexions poden estar previstos per certs esdeveniments, com per exemple un partit de futbol, en el que podem trobar una alta concentració de gent usant el seu mòbil en el mateix moment i en un lloc reduït. No sempre es poden preveure aquestes circumstàncies, i molt menys les que estem vivint ara mateix. Els telèfons mòbils són, segons els experts, els que tenen més probabilitats de col·lapsar per aquest motiu. Curiosament, jo diria que el que té més possibilitats de col·lapsar-se en un moment donat serien els telèfons mòbils, donat que el coeficient de simultaneïtat és força limitat per una àrea determinada. Si no està previst prèviament. El teletreball i, per tant, l'ús de les xarxes domèstiques és un factor que també pot ocasionar la saturació de les connexions en certs moments del dia i provocar caigudes dels servidors. També en el cas de les videoconferències, que han augmentat notablement aquests dies per fer reunions de treball o entrevistes. El mateix succeeix amb l'oci, amb l'ús de l'streaming a moltes llars per fer passar aquest confinament tediós. En qualsevol cas, si les xarxes ens fallen, sempre ens quedarà tirar una mica enrere en el temps i tornar a mirar cap al telèfon fix, un dels grans oblidats de casa que aquests dies ens pot ser de molta utilitat. El sindicat USITAC assegura que el CAP Sant Pere té el servei de visites mèdiques col·lapsat. De fet, expliquen que s'han reorganitzat les urgències i les visites de medicina de família entre el CUAP i el CAP Sant Pere. Criden, de nou, al confinament de la població. Més enllà de posar l'atenció en els hospitals, des del sindicat USITAC destaca la labor que se segueix fent als CAPs i altres serveis sanitaris. En el cas del CAP Sant Pere, consideren que ja es viu una situació de col·lapse pel que fa a les visites dels pacients i demanen que la gent sigui conseqüent amb les peticions de confinament demanades pel govern espanyol. Actualment, al CAP Sant Pere, és evident que estem col·lapsats. Les visites... S'han fet dos blocs. Un és el CUAP, on s'atén tot el que és respiratori, i tot el que són urgències, en principi, que no són emergències, se fan al CAP Sant Pere. O sigui, el que és medicina de família, però si diguéssim alguna cosa, però urgències. Tutu Saus destaca que en aquestes instal·lacions ja s'han donat alguns casos positius de Covid-19 i, en base al protocol, s'han de posar en quarantena 8 dies de moment el personal sanitari per detectar si hi han estat contagiats. Més enllà d'aquestes mesures, explica que van rebent el material necessari per poder complir amb la profilaxi. I si és cert, doncs que van arribant el que són bates, van arribant el que són guants, van arribant el que són mascaretes i, d'alguna forma, doncs, intentar... Doncs que això no es propagui més del que realment esperem que... Perquè ara són uns dies durs, però se n'esperen més, perquè el pic encara no l'amaga, encara no estem a dalt. O sigui, això vol dir que realment, possiblement, ne tinguem més casos dels que tenim ara realment aquí, a lo que és la província de Tarragona. Des d'USITAC consideren que les xifres actuals de positius de coronavirus a Reus no són reals, atès que hi ha moltes persones que no s'han fet les proves i asseguren que aquestes creixeran en breu, atès que la corba de propagació del virus encara està creixent. I possiblement per revertir aquesta situació i davant de l'evolució de l'afectació de la Covid-19, des de Salut han detallat aquesta tarda que l'assistència pediàtrica dels equips d'atenció primària de l'ICS, dels CAPs de Sant Pere i Horts de Miró se centralitzarà al CAP Llibertat. Unes mesures que es posaran en marxa el pròxim dilluns 23 de març. En aquest sentit, el CAP Marià Fortuny mantindrà la seva activitat, com fins ara, en les especialitats pertinents. D'altra banda, l'assistència als adults dels equips del CAP Sant Pere del CAP Llibertat s'atendran al CAP Sant Pere de Reus. El CAP Horts de Miró seguirà tenint els seus usuaris adults. I el Banc de Sang ha engegat una campanya perquè els ciutadans segueixin donant sang tot i el confinament. Per fer-ho més segur, ofereixen una sèrie de pautes a seguir. De fet, demanen que els donants vagin individualment, de manera esglaonada, reservant hora prèviament i completant el qüestionari des de casa. De moment, el Banc de Sang té reserves per 9 dies i es manté dins de la normalitat. Tot i això, es preveu que durant la setmana vinent aquestes reserves pateixin una davallada. Estem molt agraïts a tothom perquè en aquests moments tan difícils hem pogut fer arribar la sang amb normalitat a tots els hospitals.
Demanem que qui vingui a donar sang reservi cita a la web donarsang.gencat.cat. I parlem també de seguretat, perquè ahir dijous a la demarcació de Tarragona els Mossos d'Esquadra van aixecar 176 actes a persones que no respectaven el confinament. A més, amb dues identificacions diferents a Tarragona es van detenir dues persones per desobediència greu als agents de l'autoritat en relació amb l'aplicació del decret d'estat d'alarma. Hi ha un tercer detingut, en aquest cas a Reus, perquè durant la identificació un grup de persones que hi havia a la via pública trencant el confinament sense justificació van adonar-se que una de les persones presents tenia un requeriment policial de detenció per un robatori amb força. La Federació Catalana de Futbol és un dels òrgans més afectats per la crisi del coronavirus, ja que l'aturada per la restricció governamental ha paralitzat un total de 170.000 llicències federatives a Catalunya. Segons Josep Vives, vicepresident de l'ENS, no hi ha de moment previsions de suspendre definitivament cap de les lligues que es troben paralitzades. Segons l'Institut d'Estadística de Catalunya, l'any 2018, un total de 170.816 persones practicaven la disciplina del futbol al territori català i gairebé 3.000 la del futbol sala. Unes lligues que ara es troben aturades arran de la crisi del coronavirus, aquí, però també a tot el món. Més enllà de tot el que això comporta en l'àmbit del futbol professional mundial, sobretot en la vessant econòmica, tothom es fa la mateixa pregunta: quan es podran reprendre? La Federació Catalana de Futbol treballa per restablir calendari des de la incertesa de quan es podrà tornar a trepitjar el verd. L'ENS ha deixat clar que la seva voluntat és la de fer-ho enguany. És complicadet, no? Perquè nosaltres normalment les competicions les acabem al mes de maig i si les hem d'acabar al juny, doncs les acabarem al juny, i si hem de jugar algun cap de setmana del mes de juliol, el jugarem sempre amb la confirmació i que els clubs també diguin la seva, però en un inici la voluntat dels clubs també és d'acabar la competició. Quan abans d'iniciar-les, sí, perquè això voldria dir doncs, que tot aquest problema que tenim actualment al país estaria solventat, no? Sempre acordat amb els clubs, podríem veure futbol al juliol i a l'agost. La junta directiva de l'òrgan federatiu estudiarà també com pot compensar econòmicament a les entitats més perjudicades. Demà dissabte se celebra el Dia Internacional de la Poesia. El Centre de Lectura tenia preparada una jornada literària amb diversos recitals, però arran del confinament han hagut de readaptar-se. De fet, tothom qui ho vulgui pot enviar les seves propostes de poemes i des de l'entitat les van publicant a les xarxes socials. La cultura és un dels àmbits que en aquest confinament està trobant en les xarxes socials una manera de readaptar-se a la situació actual. És el cas també del Centre de Lectura, que amb l'objectiu de poder continuar celebrant el Dia Internacional de la Poesia, han dut a terme una crida perquè tothom qui ho vulgui enviï les seves propostes de poemes. Enguany l'activitat anava enfocada als textos de Josep Carner, en commemoració del 50è aniversari de la mort del poeta, però està oberta també a textos d'altres escriptors o poemes propis que es poden enviar al correu electrònic de l'entitat, comunicació@centrelectura.cat. I el que hem fet és a fer una crida a tots els socis de l'entitat, però també està obert a tothom, perquè ens envien poemes i llavors nosaltres el que estem fent és periòdicament anar-los, els formategem una mica i els anem distribuint per les xarxes, perquè d'aquesta manera pensem que és una manera de contribuir a la cultura i també que la gent doncs, es distregui doncs, fent cultura, no? Que al final aquests dies de confinament alguna cosa positiva ens ha de portar, no només estar-nos a casa i mirant i de passar les hores com sigui. Des del Centre de Lectura estan contents de la rebuda que ha tingut la proposta, amb una vintena de poemes publicats des d'aquest dijous. El punt àlgid de la celebració serà aquest dissabte 21 de març, data declarada per la UNESCO com el Dia Internacional de la Poesia. Vam tenir una allau de poemes. Aquí estem treballant moltíssima gent, encara que tots des de casa, perquè hi ha tota la gent que treballa a comunicació que també estan treballant-hi. Ells van rebent els poemes i el que van fent és enviar-los a les xarxes socials amb un format concret. I bé, i la veritat és que ahir des de comunicació ens deien que estaven, que havien quedat parats perquè hi tenien molts poemes i bé, i doncs la iniciativa havia estat un èxit, vull dir que estem contents.
D'aquesta manera, el centre de lectura intenta mantenir part de l'activitat de l'entitat. Els diversos tècnics treballen des de casa per seguir oferint tots els serveis que la tecnologia els permet fer telemàticament, com gestió de pròrrogues de préstec o facilitar els continguts virtuals. Tot i el confinament, Reus no ha volgut perdre la tradició cultural que té lloc pocs dies abans de Setmana Santa. Els nanos han estat els encarregats de tallar la quarta cama a la Vella Quaresma a través d'un vídeo que ha compartit l'Ajuntament de Reus a les xarxes socials. D'aquesta manera, un divendres més, els infants de la ciutat han pogut gaudir d'aquest espectacle tan tradicional. I si no poden anar de concerts, aquest cap de setmana el concert vindrà a casa seva, i és que ja són diversos els esdeveniments que s'estan organitzant per amenitzar el confinament. Entre ells, el festival musical en streaming de les comarques de Tarragona, Jo em quedo a casa TGN. Roba Estesa, Joan Rovira, Txeik o Pepet i Marieta seran alguns dels artistes que des d'aquest divendres i fins al diumenge 22 de març amenitzaran les tardes de tots aquells que ho vulguin entre les 5 i 2 quarts de 9 del vespre a través de la pàgina d'Instagram Jo em quedo a casa TGN. Aquest, però, no serà l'únic. També a través de la xarxa social Instagram, el nou perfil creat arran del confinament Valls Confinat oferirà el dissabte 21 de març des de les 6 de la tarda i fins a 2 quarts de 9 del vespre 6 concerts amb artistes del territori. Però si el que es busca no és només anar de concert, el grup de joves de l'Espluga de Francolí ha organitzat un espai virtual lúdic i d'aprenentatge amb activitats telemàtiques per a tots els gustos i edats. Sota el nom El Festival del Poble, aquest l'esdeveniment es durà a terme en uns horaris tancats que s'aniran actualitzant diàriament a través de la seva pàgina d'Instagram. I Canal Reus també modificarà la seva grella habitual del cap de setmana amb motiu de la crisi del coronavirus. Així realitzarà un informatiu especial a 2:45 de la tarda i a les 8 del vespre, on els posarem al dia de la darrera actualitat. Però a més, també hi haurà temps per a la distensió amb la recuperació de les festes majors de Sant Pere i Misericòrdia durant les tardes de dissabte i diumenge, i amb un bloc cultural a partir de les 11 de la nit centrat en concerts, obres de teatre i altres espectacles que formen part de l'arxiu d'aquesta casa. Lògicament, aquesta programació podria veure's afectades, com poden entendre, per alguna compareixença oficial, com està succeint en els darrers dies. I ara sí, doncs, posem el punt i final a l'informatiu, i com els dèiem, poden seguir atents a l'actualitat a través de l'antena i, si no, fixar-se també a la nostra pàgina web, canalreustv.cat, i les nostres xarxes socials. Que acabin de passar una molt bona nit. Repsol t'ofereix el temps. Divendres tranquil, però diumenge arribaran els primers canvis a l'espera d'una nova setmana més moguda meteorològicament parlant. Dissabte mantindrem un cel força assolellat amb alguns intervals de núvols alts i mitjans. Diumenge faran acte de presència els ruixats des de mig matí. Les temperatures seran suaus, però de cara a la setmana vinent tendiran a baixar entre 4 i 8 graus. El vent es mantindrà entre feble i moderat de component est, amb cops entre 15 i 30 km/h.